Parlàvem del canvi climàtic, anunciàvem, i el sector del vi, sembla que deia. Hi ha un foco més des de dintre del vi, hi ha les empreses del vi, però hi ha el territori vitivinícola, no? I les empreses del vi, d'alguna manera, tenen algun tipus de solució per escapar-se'n, i algunes empreses grans i petites han anat comprant terrenys més, en llocs més alts, més cap al nord, etc. Però, esclar, el territori com a tal, no. És a dir, aquí, si volem seguir conservant aquesta tradició, per dir-ho així, aquest tipus d'economia, o això canvia una mica, o no en farem res, que Torres se'n vagi més amunt, no? Per tant, hi ha un moment que no podrà, clar, ja podrà anar. Però bueno, a la Gran Bretanya ja en volen fer, o ja fan xampany. Per tant, el territori, és el, diguéssim, la gent del territori, som els primers preocupats en què la situació, si més no empitjori molt més, i per tant no passi això que deies, no? De que la vinya madura més aviat, el sucre, etc. Llavors, davant d'això, com a territori, ens hem plantejat coses molt assequibles, no allò de dir, bueno, que tothom faci no sé què, sinó què podem fer amb el que tenim a mà. I amb el que tenim a mà, si veieu aquelles curves que ens ensenyaves abans, deies, el que ha pujat el CO2 de la silvicultura i l'agricultura i tal, i el que ha pujat dels fòssils, diguéssim, de l'energia fòssil. Bueno, aquí el que hem vist és que el control de l'energia i l'ús de l'energia és clau en tot això. És a dir, aquí hi ha moltes coses amb el canvi climàtic, però l'energia, l'ús que se'n fa, i l'ús que se'n fa depèn moltes vegades del control que hi ha sobre aquesta energia, és clau pel futur. I per tant, aquí ens ha semblat que tot el que puguem avançar mica en mica, parlo de coses molt petites, però tot el que puguem avançar en la producció pròpia d'energia, en la producció descentralitzada, en la producció local d'energia amb mitjans locals, serà bo. Serà bo perquè utilitzarem renovables de diversos tipus, no? Tot té que ser igual, pot ser eòlica, pot ser solar, pot ser com vulguis, però sobretot podrem anar tenint el control de l'ús d'aquesta energia i per tant no dependrem de les grans empreses, dels grans monopolis que et fan anar cap allà on volen i fan funcionar les coses com volen. No? Llavors, en aquest marc ens vam posar d'acord una quanta gent del sector vitivinícola, una part d'administració del territori, d'una cooperativa de pagesos, d'una cooperativa logística i d'algunes empreses del sector per fer una cosa que sembla d'entrada molt simple i que ha de ser molt simple, que és utilitzar una biomassa de la vinya que no s'utilitza i que es crema, utilitzar-la en comptes d'una energia fòssil, en comptes de gas o en comptes de petroli, per fer calor, ja sigui a les pròpies bodegues, per tant, aquí tancaríem el cercle de la vinya, o ja sigui a la ciutat, ja sigui amb equipaments i tal. Això es pot veure molt bé o no tant, és a dir, es podria dir, home, i per què no utilitzem tot solar i no fem gens de fum? Segurament que es poden fer altres coses, però si més no, el que ens plantejàvem era avançar amb el que tenim ara, és a dir, frenar, no posar més CO2 del que ja se'n posa, per tant, frenar aquest canvi climàtic que entre tots anem produint. Quina és la pega més gran a la pràctica que ens hem trobat? Ha sigut la poca valorització, al meu entendre, que es dona a la biomassa agrícola. És a dir, la biomassa forestal està prestigiada, tothom vull dir, es fa servir d'una manera clara, però la biomassa agrícola fins avui doncs es crema pura i simplement. I quan dic l'agrícola, no només de la vinya, sinó dels presseguers, etcètera. És a dir, n'hi ha molta, i dels matolls, etcètera. I això, entre altres coses, ha passat perquè els organismes científics, els organismes tècnics, no hi han parat esment, quan la biomassa agrícola és una cosa que tens forçosament cada any. I, per tant, la maquinària per fer-ho anar tampoc, no tant la caldera en si, sinó el carregament, els bisenfins i coses que has de carregar la caldera, etc. Filtres, tot aquest tipus de coses, no s'hi ha treballat prou. No? Penso que això ha ajudat a moure-ho. Avui tenim organismes privats i públics, com l'IRTA, que aquí tenim un representant, etc., que s'ho van prenent seriosament i van treballant. Per tant, en aquest moment
hem aconseguit que això sigui pres com una biomassa més, que es pot utilitzar o no, però que si s'utilitza té el seu rendiment, que les calderes avui... Aquí el rendiment és bo. El rendiment és normal, com qualsevol altra cosa. Per tant, no hi ha problema. En tot cas, insisteixo, poder tornar després ho explicar. A vegades pot costar en la càrrega, si necessita pes i tal, però si tu ja ho dissenyes de manera que es pugui entrar bé, no hi ha cap problema. Per tant, el rendiment és igual que amb altra biomassa forestal. I, per tant, aquí, treballant cooperativament, diguéssim, entre diversos sectors i posant-nos d'acord, es pot arribar, dintre del possible, dintre les nostres possibilitats, a reduir aquella part de CO2 que fèiem amb fòssil, amb energia fòssil, podem deixar-ho de fer perquè utilitzem una altra cosa que també fa CO2, però que la cremàvem igual, i que si en un altre moment, doncs, en comptes d'allò es fa una altra cosa, doncs es pot fer. Però em sembla que l'important és anar tancant el cercle, utilitzar al mínim l'energia fòssil i, sobretot, ser capaços de controlar al màxim l'energia des d'aquí. Nosaltres ens hem, des d'un punt de vista de desenvolupar el tema, hem sigut bastant autònoms, per això la Unió Europea, a través del projecte LIFE, ens hi va donar un cop de mà, perquè hi ha poca gent a Europa que ho hagi treballat així a la vinya, però en conjunt tenim tota la... Diguéssim, hem vist que això funciona, que pot tirar endavant. Heu construït ja algunes plantes? M'expliques abans? Tenim els exemples del nivell urbà? A nivell urbà, a Vilafranca, n'hem posat una que funciona exclusivament amb la biomassa de la vinya. Tenim més en perspectiva. Aquí a Vilarnau ho ha fet, Codorniu està en perspectives. Per tant, on això funciona, hem vist que pot funcionar. I a banda d'això, que és el que anem veient, l'altra cosa que ens hem emmirallat una mica amb Europa, o que ens hi volem emmirallar, és veure com es gestiona tot això, com es fa l'explotació de tot això. No? I ens sembla que això cal tenir empreses locals, empreses pròpies. Al centre Europa hi ha molta empresa municipal. Aquí tenim empreses municipals on n'hi ha que gestionen l'aigua. A Europa aquestes empreses gestionen l'aigua, l'energia, l'aigua calenta, la freda, la telefonia i no sé què més. Aquí segurament que hauríem d'anar a un canvi de model molt més controlat per la pròpia societat, que puguin fer les coses que es vulguin, i en el que es decideixi en cada moment en funció dels propis interessos, no d'uns interessos multinacionals de si l'Aràbia Saudí vol vendre petroli o no. Jo crec que com a dibuix inicial el deixaria aquí. Molt bé. El projecte quan va començar? El projecte va començar fa un any i mig, a l'estiu del 2014, començant a fer números, per dir-ho així. En aquest moment l'han posat en marxa i el projecte en si acaba a finals d'aquest any i esperem deixar-ho encarrilat, però sobretot deixar l'empoderament, que es diu ara, no? Deixar la capacitat de que hàgim après a produir i gestionar energia, que és la mare dels ous. Després ja hi posarem el que sigui en aquesta energia. Perquè per mi, poder, he anat fent durant aquest temps que he estat en aquest projecte un cert canvi mental, perquè per mi els veritables condicionadors, per no fer servir altres paraules, de la situació en la que estem, són les grans empreses energètiques del país. I en concret, en aquest cas, de l'Estat espanyol, que tenim tota una política energètica no homologada amb la Unió Europea. És a dir, aquí no pots produir l'electricitat que vols, no pots fer tota una sèrie de coses, perquè aquí sí que ens condicionen molt. I aquí sí que hem de desconnectar i hem de fer servir les eines. Nosaltres en posem a l'abast una i segur que n'hi ha moltes més. Però aquí o produïm, i jo amb això m'ho he posat al cap en aquest temps, o produïm energia amb les fonts millors que puguem en cada moment. Localment, a nivell d'empresa, a nivell no sé què, tenim alguna agència, no només com ja comencem a tenir ara, agències comarcals de racionalització de l'energia, s'ha de fer, perquè sí que estem malament per molt que produïm, però hem de produir energia, ens l'hem de fer, hem de desconnectar de les xarxes i d'aquesta gran gent. Després veurem i lluitarem contra el que ens vulgui fer. És un missatge subliminal, no, és un missatge directe. Però vull dir, no, i aquí hi ha alguns regidors i gent de pes dels ajuntaments més importants aquí a la comarca i tal, i jo penso que s'ha de jugar fort
amb això i veure com ho estructurem, i empreses que ja hi van endavant, perquè si no, no avançarem, ens anirem esbrellant, anirem dient, i al cap de 5 anys tornarem al mateix lloc. Hem d'avançar en ser autònoms, en no dependre dels que volen que depenguem. I aquí ens ha acostumat el règim borbònic, dels borbons, a França, Espanya i tal, a que l'energia està tota centralitzada. I per tant, a diferència dels Àustries, no? L'imperi austro-húngar ja era molt més descentralitzat tot ell, per això aquí volíem aquells i no els altres. I ja ho era fa 300 o 400 anys a tot el centre Europa, i els ajuntaments tenien molta més capacitat i la producció energètica era molt més descentralitzada. Els borbons això ho veien d'una altra manera tot, i per tant allà en aquell moment tenen quan han anat evolucionant les coses tenen una manera de fer. Fixeu-vos a França, tota energia nuclear, el papa estat dona a tothom apreta el botó, i aquí hem volgut fer una cosa semblant. Catalunya sempre ha anat una mica a contracorrent, aquí hi ha hagut moltes empreses fa 50 anys que produïen gas, que feien coses a nivell local, tot això ha anat desapareixent per anar-nos borbonitzant, és a dir, anar a una centralització d'uns quants que tenen la paella pel mànec. Doncs hem de desfer-ho, no només fent un estat, que està molt bé, ho hem de fer en la pràctica comercial, sinó en aquesta pràctica energètica. Bueno, podem passar, però... L'Ajuntament de Vilafranca s'ha pres seriosament la lluita contra el canvi climàtic i ha engegat diversos projectes per tirar endavant, però en el que creiem més és en la producció pròpia d'energia. És a dir, estem molt convençuts que mentre l'energia depengui de grans empreses monopolistes, depengui d'elements que ens venen de molt lluny, depengui d'energies fòssils, difícilment lluitarem seriosament contra el canvi climàtic. Nosaltres apostem per la producció local d'energia amb els recursos de quilòmetre zero, i per això vam pensar que el recurs més fàcil que teníem era el recurs provinent justament de la poda de l'agricultura, i dintre de l'agricultura, la vinya. I per això ens hem llançat en aquest projecte de vinyes per calor, d'aprofitar aquest residu de la vinya, les vergues, per fer-ne servir com a combustible, com a biomassa, per fer calor, i si convé també es pot fer fred. I per tant en això estem. Hem començat, hem engegat ja un parell de calderes, una de pròpia Vilafranca, amb un districte de calor en un barri, en tenim dos més en projecte. Ja va, ja funciona. Urbà, no? Que és dir urbà, per a calor urbà. Sí, per a calor urbà. Sí, en el nostre cas a Vilafranca, per a calor urbà. I després volem promoure-ho també d'una manera especial en les bodegues i caves. Tenim caves Vilarnau, que ja funciona, caves Codorniu, que està en ello, diguéssim, s'hi està posant, i ens sembla que el sector és prou receptiu com per tancar el cercle de la vinya. No? Això vol dir anar impulsant aquesta producció pròpia, i cal valoritzar molt l'energia, la biomassa, provinent de l'agricultura. En general, la biomassa que ve del bosc, la biomassa forestal, està prestigiada de per se, sempre s'ha dit que funcionava bé, però la de l'agricultura fins ara no s'ha pres seriosament. En tot cas, era un complement de la biomassa forestal. Nosaltres les calderes que hem posat en marxa les hem posat en marxa al 100% en biomassa de la vinya, i per tant estem molt convençuts de que amb aquest recurs propi podem tirar endavant. Això, a la curta o a la llarga, ho voldríem complementar amb tenir alguna empresa local, segurament municipal, que ho gestioni. Per tant, que es cuidi de tancar el procés, que doni garanties als pagesos, que doni garanties als consumidors, que això funcionarà. Qualsevol activitat humana avui necessita una empresa al darrere, i per tant ens sembla que aquest tipus d'empreses, que en general a Centre-Europa són empreses públiques, empreses municipals, en el cas nostre d'aquí hem d'anar pel mateix camí i jugar-nos-la, que ens sembla que pot funcionar molt bé. Perquè a més és rendible, no? Mm-hmm. Jo ja... Ah, vale. Clar, sí, no, perdó. No, que has pogut anar tallant. Ho han format tot. Sí. No, simplement la última és, les vinyes per calor és un projecte europeu. Teniu altres socis, altres països? No. No? El LIFE no necessita, tot i que nosaltres tenim un referent a Alemanya, a la ciutat de Bill, que, però sobretot en el sistema de comercialitzar, en el sistema d'una empresa pública que ho gestiona. Si no ho diem bé, no valdrà. Simplement, quin referent teniu a nivell europeu per a aquest projecte LIFE? Dues coses. Una, referents
amb l'utilització de biomassa de la vinya no n'hi ha. És a dir, per això ens han seleccionat com a projecte LIFE, perquè no n'hi ha, i en general de l'agricultura n'hi ha molt poc. Penseu que han fet alguna cosa a la Universitat de Saragossa i no tenen cap caldera que ho pugui cremar i ens ho porten a cremar aquí nosaltres. Per tant, en això som pioners. En quant al sistema de comercialització, d'explotació, sí que ens hem emmirallat amb Alemanya, especialment amb les Stadtwerke, que són aquest tipus d'empreses municipals que gestionen energia, aigua, telefonia...